Una visita en barca pels canals d'Empúria Brava ha servit per veure in situ l'estat dels ponts de la Marina, tant els rodats com els peatonals. D'aquesta sortida organitzada pel grup de SOM s'ha pogut comprovar que el pont que està més malament és el de l'Avinguda de la República Catalana i en el que precisament l'Ajuntament intervindrà. Empúria Brava té 5 ponts de trànsit rodat, sobre un d'ells ja s'hi ha intervingut, que és el de Falconera. Funcionalment s'ha resolt el problema, però estèticament creiem que es podria haver anat a més. No? I per què? Doncs perquè si ara es demostra que podem tirar de les dels fons Next Generation, doncs, i com que els fons Next Generation serveixen per adaptar-se al canvi climàtic i per fer millores respecte a la sostenibilitat turística, doncs jo crec que hi encaixa perfectament. Sapiguent això, què haurien d'haver aconseguit d'aquell pont? Doncs que haver-ne generat un atractiu turístic, i no s'ha aconseguit. Tenim el compromís de l'alcaldessa i del regidor d'Urbanisme que aquesta vegada en el pont que ells en diuen del Gran Canal, al final que és el pont que passa sobre el canal principal, aquesta vegada es farà. Ens sembla que aquest és el camí. El camí també és guanyar en funcionalitat. Fins a un metro està bé, ningú en demana més. Allà se n'han guanyat 80, jo crec que aquí hem d'aspirar a guanyar-ne un de metre. Llavors ens queden dos ponts més, que la gent veurà a les imatges, que diu, si es manifesta, que estan en bon estat i no estan en bon estat, i nosaltres demanem que no gastem diners a lo tonto, sinó que pensem realment com hem de fer l'inversió, cal fer-hi millores funcionals, per tant, pensem-hi. Potser ja no és aquesta legislatura, fins i tot poso això sobre la taula, potser no ha de ser aquesta legislatura. Pel que fa als ponts peatonals, tenen signes de rovell i alguns dels serveis que hi passen per sota podrien estar més ben instal·lats. Nosaltres, amb els peatonals, fem un crit d'alerta. Escolteu, vàrem acabar els últims fa 2 anys i ja veiem que no s'han acabat de resoldre alguns temes, com són el pas dels serveis per sota, i els altres és que ja n'hi ha, fins i tot que fa 2 anys que s'han acabat, que tenen punts de rovell. Per tant, cal establir un pla perquè no es vagin deteriorant sense remei. Cal establir un pla i amb això volem treballar. I nosaltres per això apuntàvem la necessitat de dinamitzar aquesta ruta dels ponts peatonals i incorporar-la a poder ser en els espais, en les rutes saludables de la Diputació de Girona, DIP Salut. Per què? Perquè això ens obligarà a estar-hi pendents i a invertir-hi. I això ens ajudarà perquè la Diputació ens farà aportació econòmica. Aquesta sortida en barca ha sorgit del Consell Municipal de SOM, que organitza cada 2 mesos per parlar de l'actualitat municipal.